Bé, bona tarda a tothom. En aquesta taula rodona parlarem d'un aspecte que en tot aquest àmbit de la preservació dels dialectes i de posar-los en valor no pot passar per alt, i aquest aspecte són les iniciatives populars. Les iniciatives populars per difondre-ho, no? Com ens comentaven ahir en la taula rodona de les variants dialectals vers l'estàndard, és quan sorgeix el sentiment de pèrdua, de retrocés, la sensació que el nostre dialecte s'està perdent, cada vegada és menys conegut, que comencem a reaccionar i a pensar com ho podem fer perquè la cosa no vagi a pitjor i a voler-lo preservar d'alguna manera. En aquest marc han sorgit diverses iniciatives populars i avui aquí en tenim 3 que ens han vingut a explicar. La primera ens l'explicarà el Josep Labat, és l'aixovaret lingüístic de la Franja. Benvingut, Josep. Gràcies. La segona és, de la mà del Joan Lluís Monjo, la Festa del Parlar de Sa de Tàrbena. Benvingut. I la tercera, el Parla Pallarès, que ens explicarà la Marta Llubic, que ve des del Pallars. Llavors, el Josep Labat, aquí al meu costat, president de l'Institut d'Estudis del Baix Cinca. Josep, si ens poguessis explicar una mica d'on va sorgir la vostra experiència i amb quina finalitat l'heu pensat. Bé, ara s'està projectant el que... No, és que... A veure, ho he imprès perquè vull seguir, perquè com no veig la pantalla. Primer, el que m'agradaria seria contextualitzar, perquè jo crec que en un tema de la Franja cal entrar en context. He de dir que la meva entitat és una entitat, l'Institut d'Estudis, va néixer com a Fraga es deia Institut d'Estudis, als anys 70, i va ser una entitat que va néixer sobretot per reivindicar la nostra llengua i la cultura, però sempre amb una vocació de ser, d'esdevenir un institut d'estudis tal com el coneixem a qualsevol comarca normal. Llavors he de dir que al llarg d'aquests anys el que ha passat a la Franja, ja sabeu que és el territori administrativament d'Aragó, no s'ha implementat un procés de normalització, jo crec tal com calia, i com s'ha fet a la resta de territoris o com s'ha fet a Catalunya mateix. Llavors això cal saber, no? Llavors la nostra entitat sí que té aquesta vocació, si vols passar, jo crec que serà la... Val, que ho veig allí. Assumeix el que vulguis. Quin? Aquest. Assumeix, en certa manera, aquest compromís, aquesta responsabilitat. A veure, nosaltres ja pensem que és una tasca que hauria d'empènyer, que hauria de fer l'administració, però nosaltres volem contribuir. Potser sona una mica com a pretensiós, perquè som una entitat amb un pressupost, la veritat que molt limitat. Llavors, en certa manera, com a vocació d'Institut d'Estudis teníem una part de voluntat científica en relació a tots els temes de la comarca, com a qualsevol, des de la història, la biologia, la llengua, i per una altra part, per coherència, com a persones que pensem de cultura, vam adoptar el compromís que teníem d'intentar fer tot el possible per part nostra de normalitzar aquesta situació que no era normal. Llavors, això, de certa manera, no sé si ha passat. Sí. A veure, espera, seria la 6. Per tant, nosaltres tenim, diguem, com a dos cames, una que seria aquesta part científica i l'altra més reivindicativa de la nostra llengua i cultura, i vam veure que seria com a dos cames i per caminar és necessari anar caminant les dues cames per fer-ho bé. I llavors vam veure que per la part seria de caire com a institut d'estudis
doncs necessitem emplear, jo crec que és de sentit comú, un nivell de llenguatge, una varietat, diguem, estàndard, perquè teníem vocació que tot això arribés de fer cultura des de la nostra comarca, però projectada per tot el nostre àmbit lingüístic. Però l'altra part, jo crec que necessitava presentar-se amb les variants locals, perquè si no, no tenia èxit. Perquè el tema de la franja sempre hi ha un problema diguem, és un problema identitari, no? I llavors, o presentes amb les teues varietats, amb les teues expressions, amb els localismes, o jo crec que ja el partit el tens perdó. Clar que és el que dic, hi ha una qüestió d'identitat i el que passava als pobles de la franja és que hi havia una sèrie de paraules, les que no es diuen, les que serien diferenciades a la nostra parla local, es perceben com a molt catalanes, com a molt estranyes. Hi havia com una voluntat d'un sector molt gran de la població de diferenciar-se. I per això provoca actituds de secessionisme lingüístic, diguem, amb ortografies absolutament inventades, per voler fer tot això. Inclús noms, ja ho han vist des de sempre, noms de la llengua, el xapurreao, el fragatí, el lapao i tot això. Llavors, tot això també va ser una aposta per molts partits polítics de potenciar, en certa manera, aquestes actituds o afavorir-les, o mirar cap a un altre costat. Fins i tot, aquesta estratègia d'apropar-se a la gent no solament és nostra. Jo vull que vegeu una cosa com a, diguem, una anècdota, que està bé l'estratègia, però fins i tot hi ha gent que se passa 4 pobles de frenada. Diu, a veure, com ens apropem? I diu, sí, localismes, però fins i tot, fixeu, això passo d'això, com se mos, per exemple, això recent, com se mos ha presentat una cadena de supermercats que aquí a Catalunya, es presenta amb una imatge, amb un producte de la terra, de proximitat, com és el Bon Preu. Això és de fa 15 dies. O sigui, jo crec que és una passada de frenada. Fins i tot han apostat per aquesta ortografia. Josep, no sé si tothom ho pot llegir. Sí, ho pot llegir, diré. Hi ha un cartell que ens van posar, van inaugurar un supermercat. Este és una filial de Bon Preu, que té un nom a més estranyíssim, es diu Orangutan. Ahir se van presentar a Xina, que ja sabeu que a Catalunya donen una imatge molt de país, fins i tot venen la grossa, recapten fons per tema de la llengua, a les caixes, i aquí se ens ha posat formatges amb C. Ja ho sé que és horari infantil, però passo el cartell, posa formatges de la nostra terra. Quan nosaltres hem preguntat i ells contesten, ho llegiré, diu, bona tarda, t'informem que aquest cartell està escrit en fragatí i que formatge és correcte. En aquest establiment podràs trobar alguns cartells que hem fet en fragatí, la variant dialectal que es parla a Fraga i a la comarca del Baix Cinquè. Moltes gràcies. Si l'any que ve seguiu amb el festival aquest, podeu convidar-los per fer una... I és per això, no sé si algú els coneix o coneix algun directiu o el que sigui, però jo crec que s'han passat molt de frenada. Perquè tot... A veure, nosaltres sí per les variants dialectals, per localismes, però sempre respectem l'ortografia. Llavors, com a institut d'estudis, ja veu que sempre hem treballat, publicacions, s'ha fet estudis lèxics, inclús tenim una mena de diccionari que no està publicat. Veu, estos són sobre la parla de Fraga, amb modismes, frases fetes,
i alguna col·lecció més, com aquesta. Cada que posa la llengua són estudis descriptius sobre les variants de cada poble de la comarca. Aquest cançoner, també en una gravació. I després, per la part que seria la part, diguem, normalitzadora, aquesta pretensió que tenim, s'ha fet coses, iniciatives, i aquí ja ens aproximem més amb localismes, com aquestes samarretes, el tocaig per la Segallosa. Llavors, si voleu algú, us explico què és. O li va dir de tot, una sèrie d'insults i faltades de la comarca. O, per exemple, el clàssic tothom fa bosses, avui en dia ja ho veieu, d'expressions. Això, amb aquestes variants, jo crec que s'entra millor. Són molt acceptades per la gent, agarra't al cap, i més amb el nostre context. O siguen, Déu-n'hi-do la Segallosa. També s'ha fet de paraules, fins i tot tenim aquí la de l'Eixobaret, que entrarà en un moment. Veus? Aquí uns punts de lectura que fem com un abecedari, la paraula de la setmana. Llavors, amb l'Eixobaret, que va ser un dels projectes, pel projecte van tenir molta cura en agafar la paraula Eixobaret, que era un localisme, o almenys m'ho crec jo, però era una paraula molt acceptada per tothom. L'Eixobaret seria el diminutiu de l'Eixobà. L'Eixobà seria l'Eixobaret seria el que nosaltres podríem dir com a la canastilla que es diu en castellà. Diu, a Fraga, quan es preparava una boda per la núvia, s'havia de preparar, òbviament, l'Eixobà. L'ajuar, no? Seria el millor castellà. I després també la variant, quan s'esperava un fill, llavors es venia l'Eixobaret, també calia preparar la roba i tal. Per què vam fer això? Ara entrareu a explicar-ho. Formalment, nosaltres vam encarregar una gràfica, així l'ha fet la tècnica del lettering, i hem posat ahí unes arrels, perquè es vegués alguna cosa simbòlica, i per lo de no perdre les arrels lingüístiques i culturals, perquè detectaven precisament que la substitució lingüística, que a la franja cavalca de manera absolutament desbocada allà, vam veure que potser, o vam pensar, o creiem nosaltres, que la zona zero podria ser fins i tot les llars d'infants. I que és quan abans les criatures criaven a casa amb els avis i hi havia una immersió. Estaven, si criàvem la nostra llengua, però ara què fem? Posar la criatura a la llar d'infants i pel que passa a Fraga, les llars d'infants, allí no ha entrat el català. Llavors les criatures passaven la majoria de les hores ja parlant en castellà. I quan tornaven a casa, parlaven en castellà, els pares pensant que potser ja canviarà o tant se li se'n fot, no sé, seguia la mateixa història. I que allí podia ser les hores zero. Llavors volien començar des del minut zero, des de l'embaràs. Llavors vam muntar aquest Eixobaret lingüístic que conté aquesta que és la bossa de tela amb el lettering, un llibre que va tenir molt èxit, vam editar nosaltres, basat en el cançoner que he vist abans d'una investigació, un recull de Josep Galan, vam fer un llibre il·lustrat que porta un CD sobre cançons infantils del poble. També hi havia un llibre que ens va cedir el govern d'Aragó, es va donar, que es diu Un nom per tu, que va tindre un projecte, va tenir una idea de dir a veure, anem a posar un llista de noms, a veure la traducció al català i a l'aragonès, que se suposa que era la visió de les 3 llengües d'Aragó. També, si veieu la foto, un pitet, també anava. Passem la següent diapositiva. A la millor, vale, que a la millor viu. Si és que com no estic veient el monitor, això seria el que seria. Una més. I aquí seria el contingut. I veu que hi ha també,
que posa un full que posa Dia de la Llengua Materna. El vam presentar precisament el Dia de la Llengua Materna i també vam acompanyar amb un decàleg, que és el que teniu. Per tant, té el decàleg, el pitet, el tocamanetes i el llibre aquest. Com fem la distribució? Ara, la distribució se fa, tenim la sort que tenim a Fraga hi ha una biblioteca infantil que es diu Jani Rodari i ahir és punt de reunió per grups d'alletament i per tant hi anaven moltes mares embarassades, futures mares, i allí podíem contactar. Llavors és el que fèiem ja, li donaven el regal amb, mira, prepara't, a veure si tu pots preparar, fem-lo així, el teu fill, amb aquest eixobaret especial que et donen, que regalem, que seria l'eixobaret lingüístic. I és precisament és el projecte que els heu demanat. I res, doncs gràcies per deixar, per deixar-me explicar això. Moltes gràcies, Josep, per aquest projecte tan interessant. O sigui que tots els nens de la comarca del Baix Cinca, nens i nenes, abans de néixer, les seves mares ja reben aquest obsequi. Sí, nosaltres hem contactat, és fer ull i mirar, ui, aquesta està embarassada. I ja li dius, si no va per la biblioteca infantil, ja ho veus, en la tarda li dius, escolta, saps que allí si vas, perquè el tocamanetes és molt apreciat, ara no hi ha, s'havia de tornar a reeditar, però si ja ha posat a les bosses. Si vas allí te'l regalarem. Molt bé. I a més és molt èxit, té molt èxit, la veritat. I sí, i a més van moltes mares amb el grup aquell que t'he dit de preparació per l'alletament i tot això. I també per la lectura infantil, doncs ja, escolta, mira que hi ha això. Alguna ja ho va buscar i procures regalar-li això. Fem el que es pot, ja veus, perquè això costa diners. Molt bé, molt interessant. Després, si tenim temps, conversarem una mica entre tots. Sí, aquí portem. El següent participant és Joan Lluís Monjo, doctor en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant i alma mater de la recuperació del parlar deçà de Tàrbena. Joan Lluís, ens podries explicar resumidament d'on parteix el vostre projecte? Sí, jo parlaré en nom d'una associació que és Centre d'Estudis de la Repoblació Mallorquina, que va néixer a la comarca de la Marina, arrel d'uns agermanaments que vam veure entre pobles descendents de mallorquins amb pobles mallorquins. I concretament, des l'agermanament de Tàrbena en Santa Margalida va néixer l'idea de fer un centre d'estudis que agrupara investigadors sobre aquest procés migratori que va haver en el segle XVII i gent que fora simpatitzant. Bé, llavors, un dels punts d'aquesta associació és la salvaguarda del llegat cultural de la repoblació que va haver en el segle X i la mostra més evident que n'hi ha és parlar de Tàrbena. Llavors, això s'ha parlat avui, la situació que està la nostra llengua en general ja és prou dramàtica i és un milagre que es mantinga. Doncs una modalitat tan menudeta encara és més milagre. I ara que estem en una situació així un poquet complicadeta, anem a dir, vàrem pensar de fer una iniciativa per que, a veure, localment hi ha una identitat lingüística i hi ha un sentiment que això és important, però calia crear un canal per que la gent es poguera manifestar i que això poguera créixer d'alguna manera. Llavors,
s'ha fet des parlar de Deçà, volia mostrar algunes imatges, jo he posat algun dibuixet per poder il·lustrar això. Amb aquest botó? Aquí? Sí. Vale. Primer que tot, vegeu, això és Tàrbena. Vegeu que és un poble menut, no té 700 habitants actualment. Bé, en el mapa, vegeu aquest... Mira, jo parlo millor drets, sabeu. Llavors, vegeu aquest rogle groguet que n'hi ha aquí, aquest radolinet, no? Això és Tàrbena, no? Bé, està a la Marina Baixa. Llavors, dins dels mapes lingüístics, els de l'esquerra és els parlars catalans, bé, sempre posaven el ratolinet de Tàrbena, la Vall de Gallinera, no sé per què, però estava Tàrbena, i després els parlars valencians, les esquerres d'en Veny, les d'esquerra és d'en Vicent Beltrán i d'en Carles Segura, ja són la zona del valencià mallorquí i és justament la punteta de baix. Bé, la festa d'Espanya de Sà gira a l'entorn d'una... Això és la característica més important, és de l'article salat que en diuen, nosaltres popularment es diu parlar de Sà. L'origen ja en parlarem perquè això du coa i rastre. Ja té una trajectòria de 10 anys, gràcies a que ha tingut suport, ha anat escampant-se, ha anat collant, ha anat arrelant, també necessita... Bé, ja parlarem dels seus reptes, i es va inspirar en iniciatives que es feien en altres llocs, com ara a Benàs, que feien iniciatives locals molt menudetes, o a Llaciana, són a l'entorn, en el cas de Llaciana, d'un concurs literari. És la festa que es donen els premis literaris d'un concurs en la modalitat tarbenera. Clar, això està relacionat també amb un conveni que n'hi ha entre l'Ajuntament de Tàrbena i les escoles, que és que dins del programa de valencià es donen unes hores de valencià, de tarbener. Llavors, bé, una de les activitats és que preparen els textos per al concurs. Va començar d'aquesta manera i després es va ampliar en els que no foren d'escola, els que anaven en edat d'institut i en els majors de 18 anys. I han anat implicant-se associacions, per exemple, hi ha una escola de la memòria de la tercera edat, ha sigut una activitat més que han anat fent. Llavors, fixeu-vos, jo vull fer una advertència. Fer un concurs literari en una modalitat dialectal local, que en principi és col·loquial, no s'ha d'entendre com una cosa contra la unitat de la llengua, credo in una lingua... Bé, sabeu que vosaltres no sou gonellistes, això, aquesta polèmica de Mallorca, de salat i aquestes coses. Bé, això una. I també és buscar un equilibri en allò que és col·loquial i això perquè, clar, per les persones que no han anat a escola, tan tarbener és dir entonces com dir ganjol. Ganjol és com diguem un lliri blanc. Llavors, clar, això és una cosa que s'ha de treballar i tot això. Bé, llavors, el repte és que cada any hi hagi gent que es presenta en el concurs, perquè, clar, és un poble menudet. Aquí, això és un parèntesi, vol dir que en aquests 10 anys han passat coses extraordinàries que moltes d'elles han sigut patrocinades per la nostra associació. La primera cosa és l'oficialització dels topònims de Tàrbena. D'ara en avant s'han d'escriure en tarbener a Escoll de sa Creu, etc. La segona cosa és el manual que
o sigui, una unitat didàctica que es treballa a les escoles. Això ho podeu descarregar a la pàgina de l'Acadèmia de la Llengua. Aquest és el manual. Després, un llibre a Intervenir, el primer que s'ha fet, que és Tramuntana, i un monogràfic que va fer la universitat. Bé, en aquests 10 anys han passat coses per nostre parlar que, no sé, són un poquet... Llavors, aquest parèntesi ja està acabat. Llavors, era per dir-vos que estem en un moment que, si bé ha baixat demogràfic dels parlants, s'han fet coses per la nostra modalitat. Llavors, a nivell de participació, clar, és un repte, no? A voltes cal anar casa per casa, però bé, sempre estem entre una trentena i una vintena de persones. Aquí vegeu els guanyadors de l'any. N'hi ha 6 categories de totes les edats i aquests són els de l'any passat. Ja vegeu que n'hi ha d'edats diferents, a voltes donen premi, copremi per animar-los a tots, escolteu, no? I al final es donen regals, i els regals és llibres que lligen en valencià, perquè en el fons també és una festa del valencià o del català, com li voleu dir, jo què sé, o del fragatí, escolta. Bueno, llavors, què s'han fet per fomentar que la gent escriga tallers de narrativa, que moltes voltes són tallers d'alfabetització, perquè són persones majors que no escriuen mai. Això en un poble com un Cistellot té el seu mèrit. Després cal buscar temes, cada any hi ha un tema. El tema de les dones, que es va fer juntament amb unes jornades sobre les escriptores dones, un altre es va fer sobre les escoles, es van fer el centenari de les escoles. Sempre són temes que puguen atreure la gent a escriure i fer coses paral·leles com exposicions, sabeu? Bé, a banda dels premis, hi ha un homenatge a la festa. L'any 18 es va fer el centenari de la visita de mossèn Alcover i es va fer un monument i va estar implicat la institució Antoni Maria Alcover, i això és la Maria Magdalena Gelabert, la seva gerent, que, clar, un altre dels reptes de nosaltres és vincular altres territoris de parla catalana que parlen de sa o salat. De moment han tingut relació amb aquesta institució i s'altre en el Centre d'Estudis Tossencs, que varen vindre alguna volta, però clar, fem dins de les nostres possibilitats. Bé, aquí vam fer una ruta. Bé, després una altra part que es fa a la festa és activitats a Intervenir. Vam començar fent recitals, molt avorrit, però en un principi és així. Però ara al final han acabat fent teatre. Bé, el teatre són dos. El teatre que fan a escola es fan versions de contes, els fas jo, però és igual, també els podia fer un altre, contes populars, que els xiquets a escola els assagen i els enregistren, perquè el dia que ells, si s'atarullen, ix bé. Aquest any, enguany, ha sigut esmeravellot. Vegeu aquí una creu, venien una tela en el nostre senyor. És un conte. I després està els adults, que també fan hi ha una escola de teatre i ells mateixos es fan versions d'obres. Aquí vam fer una versió d'Aristòfanes, bé, doncs vam fer una versió a Intervenir dins del context del poble. I clar, doncs la festa és un escaparat, és un moment, és un context per les associacions mostrar allò que fan, han anat responent després de 10 anys. I bé, i després una altra part és música. La part musical, si no és Intervenir, són en català. Aquí es va fer un homenatge a un home que va transmetre la música popular de Tàrbena i va vindre la cantant Noelia Llorenç, i aquí estan les glosadores ampostines, Ana Mari La Catxa i Dolors del Carasol, i li van cantar cotes tortosines a aquest home, vol dir que tota pedra fa paret, sí, i moltes canaletes fan un ciri pasqual. Bé, així
va vindre la Miquelina Lledó, de música nostra. A veure, molt de cantar venim voluntariosament, escolteu, no és que vinguen de baix, però, vol dir, sabeu, així en Dani Miquel i així la Maria Magdalena Gelabert fent un conte, i això, perquè vegeu, i en això acaba l'evolució que ha tingut aquesta festa. Això és el primer any. Ja vegeu, en el saló d'actes, una coseta tan modesteta i tan amagadeta, i enguany ja a la plaça. Han guanyat l'espai públic, ja des de l'any 19 ho fem en un espai públic, ho fem a la plaça, diguem la plaça i no la plaça. Això són coses que passen en el nostre parlar. I ja és una cosa sense por, sense por. I jo havia acabat, volia posar un trosset d'un teatret d'aquestos, però no sé si tindrem temps. Només els 2 primers minuts, o si no, encamant, jo què sé. El primer minut, si de cas. Vinga, vale. I això. És molt interessant, però no sé si hi haurà temps de fer-ho. No, però res, si no és fora, Ale. Fora. Sí. I això com es fa? Com es posa? A veure, no sé si... Ens ho estan fent des de... Gràcies. Els companys tècnics. Jo és que... Sí, hi ha un vídeo. Un poquinho... És en aquesta diapositiva, pregunta? No, és que vaig enviar un vídeo de banda. Espera, la propera diapositiva o aquesta, em pregunta? No, una cosa de banda. Està a part. Potser el podríem veure després. Sí, clar, sí. Ara els companys ho busquin i després mirarem aquest vídeo. Moltes gràcies. Gràcies. Molt interessants aquestes iniciatives que comenteu i, sens dubte, amb el pas dels anys, cada vegada es veu que van agafant més cos i més presència. Ai, m'has oblidat dir una cosa, però molt important. Són els agraïments a l'IRMO. L'IRMO ha sigut el nostre promotor des de sempre. Home, és que si no ho dic, això està lleig. I l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ja està. Molt bé. Un aplaudiment. Bé, el següent projecte que veurem ens el presentarà la Marta Llubic, que ja l'heu vist abans en una altra intervenció. La Marta és comunicadora i presidenta de l'associació Camboleta. Marta, a veure, el vostre projecte, això del Parla Pallarès... Sí, perdona. El títol del projecte és Parla Pallarès. En què consisteix i d'on va sorgir? Perdoneu, és que ja m'heu sentit al matí, que igual me repeteixo amb algunes coses, però intentaré aprofundir en d'altres que no he explicat. I soc presidenta perquè sempre a les associacions algú ha de ser, però hi ha un col·lectiu de persones que treballen igual o més que la presidenta. Com he dit al matí, la idea va sortir perquè ens vam donar compte que el parlar dels nostres padrins ja no era igual que el nostre i el nostre no era igual que els nostres fills o els nostres nets, i ens vam donar compte que estàvem perdent un patrimoni i una identitat d'un territori. I ens vam plantejar, ostres, si posem per cas una església romànica cau o comença a caure, tothom s'implica i la comencen a apuntalar des de totes les institucions. En canvi, la parla està desapareixent i ningú fa res perquè és algo intangible, algo que no es veu, com s'està perdent. I a partir d'aquí neix la iniciativa, ens plantegem què hem de fer i pensem que hem d'incidir amb els més petits, que són els nous parlants, i fem una col·lecció... A veure, ara... Endavant, no. I fem una col·lecció de contes infantils. Ja tenim 9 contes i els contes... Clar, nosaltres no som ni mestres ni lingüistes ni res i creiem que necessitàvem un assessorament i una validesa a l'hora de presentar-ho en societat, i el que ens va assessorar i validar el projecte i emparar va ser el Ramon Sistà, que des d'aquí moltes gràcies per la seva implicació sempre.
I el conte, un dels requisits que ens vam ficar, que ens vam marcar, era que almenys hi havia d'haver un mínim de 50 paraules pallareses. A més, hi ha marcades una sèrie de paraules, com les pronunciem, i al final hi ha un vocabulari i una guia de lectura i, a més, un CD on algú explica el conte, perquè creiem que no solament hem d'aprendre a llegir, sinó que també hem de sentir com sona. I amb l'últim conte hi ha una anècdota molt curiosa, que sempre diem que qui havia d'escriure els contes havien de ser pallaresos, però a l'hora d'anar a fer presentacions no podien portar algú parlant un altre dialecte o una altra parla, i que era molt difícil que presentessin un conte i nosaltres el traduïguéssim. I vam fer un concurs al confinament, vam dir, vinga, fem un concurs i a veure qui s'hi presenta. El concurs el va guanyar una senyora de Mataró. I aleshores, quan vam parlar amb aquesta senyora, la història és molt bonica perquè la seva filla està casada amb un pallarès i es va donar compte que la seva neta diu paraules que ella ja no entenia. I aleshores, amb l'assessorament del jove, dels sogres, va fer el conte i va guanyar. Aquí presentacions que nosaltres quan vam fer els contes no ens plantejàvem més enllà, i aleshores ens van començar a demanar les escoles, els ajuntaments, les biblioteques, que anéssim a fer contacontes, i nosaltres, clar, no ens dediquem a fer contacontes. Aleshores vam haver de buscar algú de la zona que pogués fer aquesta funció. I la veritat, que no ho he dit, però la resposta dels veïns del Pallars i de fora del Pallars amb aquesta iniciativa va ser molt gran. El primer conte vam fer 500 contes, en 15 dies estaven venuts, vam fer una reedició, en vam fer 500 més, en 3 setmanes estaven esgotats, i en vam fer 500 més, que al cap de 6 mesos es van esgotar. I la nostra política és anar fent nous contes i no reeditar, perquè els que s'esgoten els pengem a la pàgina web de Can Buleta, que tothom se'ls pot descarregar en PDF, i en breu tots els contes estaran penjats a Spotify perquè es puguen escoltar gratuïtament. Aquí un CD de cançons, perquè vam pensar una manera també d'aprendre la parla, és la música i d'entrar fàcilment als joves i a les famílies. Hi ha un doble CD que vam agafar grups que ja són professionals del Pallars, de la demarcació de Lleida, i alguns de la resta del país, que no en destacaré cap per no destacar un per sobre dels altres, però segurament hi trobareu grups coneguts. I després l'altre CD, que són cançons infantils passades al Pallarès i cantades per escolars de totes les escoles de la comarca, i aquesta iniciativa la va liderar, diguéssim, un mestre. Llavors vam veure que hi havia molt interès pel Pallarès i vam creure que havíem de fer una exposició per explicar què és el Pallarès d'una manera fàcil per totes les famílies i que també podien visitar les escoles. I aquí, com he explicat al matí, vam agafar diferents personalitats conegudes i no tan conegudes per veure que tothom pot parlar pallarès indistintament de la seva professió i trencar amb el mite aquest que està molt vinculat a una feina del camp que està desapareixent i quan acabi de desaparèixer acabarà desapareixent i amb una parla de padrins, i no és així. Hi ha el Carles Puyol, hi ha el Pep Coll, hi ha la Maria Barbal i d'altra gent anònima per veure que un cuiner també parla pallarès, que un nen de 6 anys parla pallarès, i s'ha destinat tant a nens com a gent gran. Música, contes i també jocs, per aprendre d'una manera fàcil el pallarès. I vam crear un puzzle i un joc de memòria, el que es diu un memory, i aquests els tenim en gran format, que estan en una maleta i que viatgen d'escola en escola durant tot el curs escolar, i els centres de recursos ja s'encarreguen de portar-la d'escola en escola. Aquí ho demana. Aquí campanyes de publicitat que han fet, que algunes són de les que ja n'hem sentit, un conjunt de postals que els deixàvem gratuïtament a les biblioteques, als bars, als establiments dels dos Pallars. Després vam pensar que música, contes, jocs, però hi ha un sector de població que potser no hi arribàvem i vam pensar quina manera pot ser fàcil d'arribar-hi, amb un sucret de cafè.
i vam fer una campanya que nosaltres vam fer editar els sucrets i els vam repartir a tots els establiments dels dos Pallars que ho van voler. Un cop es va acabar la campanya vam veure que havia funcionat molt bé perquè ara de manera voluntària aquests establiments, tots no, però alguns sí, seguissin fent els sucrets. Enganxines pels cotxes o per les carpetes o per on vulguem, reivindicant jo parlo pallarès. I aquí, clar, estic parlant de projectes que són costosos econòmicament, com poden ser els contes, editar un doble CD amb un llibret on hi ha totes les cançons, els jocs de memòria, i aleshores vam fer unes samarretes amb una paraula i traduïda al català, castellà i anglès, i al darrere hi ha com tot un llistat de paraules pallareses que nosaltres diem que és com una mena de diccionari ambulant. Tu amb la samarreta la pots portar per tot el món. I ha tingut molt èxit i és una manera de treure finançament fàcil per poder pagar d'altres projectes econòmicament més costosos. I ara mateix ja tenim 12 samarretes editades amb 12 paraules diferents. Aquí veieu que aprofitem qualsevol ocasió que ens visite algú al Pallars per entregar la samarreta perquè està molt bé que ens reivindiquem nosaltres, però també està molt bé que reivindiquem a la gent de fora. El president i el Lluís Llach. I agafant la fórmula que molts fem servir, ja he vist, bosses amb paraules pallareses, que aquest projecte el fem en col·laboració amb una entitat de reinserció social de Càritas, que ells ens fan la bossa i nosaltres l'estampem amb les paraules. I finalment, l'any passat, no sé quin any posa allí, vam crear el Premi per la difusió del Pallarès perquè sempre diem que als mitjans de comunicació costa molt que sentir parlar d'altres parles que no sigui l'estàndard i tenim un Pallarès que, si l'escolteu a TV3, es nota que Pallarès i que no ha perdut gran part del seu accent, com és el Lluís Caelles, i vam fer un acte d'homenatge i de reconeixement a la difusió que fa de la parla del Pallars. I per últim, el projecte que tenim en cartera, que ara ja estem treballant, que també creiem que és molt important, que no va destinat ni a nens ni a centres educatius, sinó que va destinat als centres sanitaris, perquè ens hem donat compte que els nostres padrins parlen molt i tenen molt lèxic encara de la parla del Pallars i quan van a veure el metge moltes vegades la persona que tenen al davant no els entén del que els hi estan parlant. Em fa mal el claviller, el que et fa mal, el turmell. Em fan mal els corrons, els ronyons. M'ha punxat una punxa de gaurrer, no saben què és un gaurrer. I aleshores ara volem fer un llibret on hi hagi tot de paraules relacionades amb el sector mèdic perquè tinguin més fàcil comunicar-se amb la gent que els visita. Això adreçat als metges. Metges, infermeres, sanitaris... No al revés, perquè si no la gent en lloc de parlar pallarès acabaria parlant més l'estàndard, no? Sí, sí. Molt interessant. Doncs Déu-n'hi-do tot el que ens han explicat. Sí que hi ha diverses qüestions que jo us volia preguntar, que ja han anat sortint. Un aplaudiment per la Marta. Molt interessant. Com deia, hi ha algunes qüestions que els hi volia preguntar, però ja ho han explicat. També he vist que teniu punts en comú i també que les iniciatives que vau començar ja fa uns anys enrere han anat creixent, han anat en augment. Tu deies que heu editat llibres que pràcticament us els prenien de les mans, la festa del parlar de sac, que primer era més menudeta i potser no tant, com ell deia, hem perdut la por i hem sortit al carrer, vosaltres amb la Xovaret, que la gent ja s'ho coneix i s'ho va dient. Per tant, la gent ha rebut aquestes iniciatives amb els braços oberts i ho deuen valorar molt positivament. Però la gent que no és de la vostra zona, heu percebut si hi ha un interès també per aquestes festes o tota aquesta tasca global que esteu desenvolupant? La gent
de fora, que no parlen el vostre dialecte. Creieu que tot això que heu fet també us ha beneficiat perquè gent d'altres dialectes us pugui conèixer una mica més? Jo crec que en el nostre cas, sí. El tema de les samarretes, per exemple, s'ha convertit en un souvenir, en un record. Molta gent que ens visita de fora s'ho emporta com a record del Pallars. I el tema dels contes, que nosaltres en una primera idea ho vam fer destinat als nens i a les famílies, després ens vam donar compte que molta gent gran, molts padrins també ho compraven perquè veien i deien: ostres, si està escrit com jo parlo. Clar. Sí, sí. Bueno, a veure, quan vaig veure que venies avui, és que també t'ho volia dir després, però no sé si has vist una de les samarretes que fem, tocats per la Segallosa i l'altra. La idea va néixer de les vostres del Pallars. Un amic una vegada va anar al Pallars, va veure i m'ho va dir. Ho portava pel cap, però un dia pel carrer Major de Lleida vaig veure a un altre una samarreta vostra. I vam dir, doncs això ho han de fer. I és una cosa que heu exportat la idea a nosaltres. I després el nostre Ixobaret, allí posa Ixobaret de la Franja. En realitat és un projecte local. Però després al Matarranya... M'ho he apuntat aquí, igual ho exportem, també el projecte. I després al Matarranya se va portar al Matarranya. Vam fer un altre projecte que és similar i no sé, el Tocamaretes, que aquí es conte, a més, està inspirat també d'un llibre de contes que també havíem fet al Matarranya. O sigui que l'intercanvi és d'idees, les necessitem totes i ens anem retroalimentant. Són projectes inspiradors, no? També ara m'heu recordat mentre explicàveu tot això amb el projecte que també vam fer aquí a l'Espluga fa un parell d'anys i també quan l'estàvem pensant estàvem mirant què feien altres territoris i vam començar a buscar i ens van arribar a les mans fotos del Parla Pallarès, de tot això, no? Perquè ho acabes parlant amb altra gent i tothom d'alguna manera et diu jo vaig anar no sé on i he vist tal activitat que pot estar molt bé, no? I després a partir d'aquí van sortir les estovalletes que heu vist al menjador segurament, els que us heu quedat a menjar, etcètera, les bosses, samarretes... Que potser caldria fer una fira. Sí. I així una fira per nosaltres, la fira d'idees, i anem veient tot el que fem tots, no ho sé, i així ens inspirem. Jo volia dir que en el cas nostre hem tingut visites d'associacions excursionistes, nacionalistes, friquis, que han vingut a veure la nostra festa i que a voltes veies que hi havia més participació de fora del poble que del mateix poble. Això també ho he de dir, que això, mira, potser és també un reclam turístic, per això el nostre ajuntament, que això també ho he dit, s'ha anat implicant molt. I no tens que veure en el color polític, perquè, en fi... És important, això també. Això també és una cosa que us ho volia preguntar, perquè vosaltres heu parlat, per exemple, de la implicació, de la relació del vostre projecte amb els centres educatius de la vostra població, de la vostra zona. Penso que això ha estat un punt en comú que heu dit. Les institucions, a nivell polític, us han ajudat? Treballeu conjuntament, en col·laboració, o heu preferit deixar-les al marge, o heu anat a trucar a la porta i no us l'han obert? Com... Bé, a la franja... Ho voleu explicar, el que es pugui explicar, el que no, doncs... A la franja és el Dragon Khan. Depèn qui trobem al govern, doncs ja sabeu que va variant la cosa. A nosaltres sempre ens sembla una actuació tova. S'agradaria molt més. Fins i tot aquells governs que sempre s'han declarat favorables, o almenys ho fan. A veure, jo sempre els dic que del carro de la normalització haurien de tirar ells i no quatre, diguem, esgarramantes que som nosaltres, que li robem el temps a la família, que posem els diners de la butxaca. Jo he d'anar a normalitzar que no soc ningú. A veure, la institució és que no s'implica,
ni els ajuntaments, és el tema de la franja. Estem... Clar. És que heu de pensar que allò no és Catalunya, que no juguem un altre partit, estem en dimensió, allò dels mons paral·lels, jo no hi creia, i ara cada vegada més, que no es toquen. Clar, és evident que en zones com la vostra esteu encara en una situació molt més perjudicada que en llocs on, per exemple, l'escola està en català, vull dir que el català hi és més present, potser, dins la societat o dins el funcionament general de tot plegat. És evident que és molt més difícil. Sí, és una cosa. Jo us convido demà, fins i tot sortim a l'APM, ho sé que han vingut i demà soltaran una acció d'aquestes que fan una gràcia també, perquè veieu el contrast. Hi ha una gran part de la població que encara creu que no se sap ni què parla, sempre les denominacions locals, que és una qüestió d'identitat i l'administració tampoc ha afavorit desfer de tot això, tot aquest embolic. Marta. Nosaltres també el suport de les institucions ha sigut pràcticament escàs, com he dit, el finançament és tot. Si existim és gràcies a la gent que ha comprat un conte, que ha comprat una samarreta, que ha comprat un CD, no gràcies a les institucions. Nosaltres hem de dir, això sí, a veure, no faria justícia. Des de fa molts anys, l'Institut d'Estudis és un centre associat a l'Institut, diguem, d'Estudios Altaragoneses. Perquè fa molts anys hi havia un president molt favorable, una persona amb una cultura molt ampla, una bellíssima persona, i es va proposar i va incloure aquest centre filial. El principal finançament ens ve d'aquí. Ara, per allí, l'Institut d'Estudis Altaragonesos depèn de la Diputació d'Osca. Ara, per allí, han canviat molt el color. Passat demà és octubre. Jo encara no he vist el finançament d'enguany. Ja sembla que és una qüestió tècnica, m'ho ha d'explicar la secretària, la tresorera. Sempre hi ha una incertesa... Jo vull creure que serà això, perquè si no tenim un problema aquest any, ja t'ho dic. Volies comentar alguna cosa, Joan Lluís? Bé, jo, en qüestió de suport econòmic, ja ho he dit abans, l'Institut Ramon Montaner ens ha ajudat molt, però també puc dir que l'Ajuntament de Tàrbena, depenent de quin color polític tinguera, també ens ha donat molt de suport sempre. Inclús podria dir que ara més, saps? Vull dir que ha anat... A nivell local veus que us estan ajudant també. Suposa que sí, perquè hem vist que és una cosa que era positiva, i després altres institucions és un suport simbòlic, en donen això, però... Sí, a vegades també és complicat treballar en aquests àmbits. Ara m'estava venint al cap, quan la Marta comentava això, que, per exemple, tots aquests llibres que publiquem, que recullen tant vocabulari local o que estan escrits en un dialecte o potser que recullen moltes paraules que no són normatives o que no els hem escrit amb el català normatiu, precisament per recollir que quedi escrit tal com sona aquell parlar. A vegades et trobes que quan demanes una ajuda per editar un llibre, doncs que només pots optar-hi si està escrit en català normatiu. Llavors, clar, tot aquest tipus de material que recull aquestes peculiaritats, que té les paraules escrites per reflectir la fonètica, per exemple, d'un territori, sempre tens la por que potser l'ajuda no te la podran donar perquè ho desestimaran. En fi, que no encaixa amb les línies generals també d'ajudes que a vegades volen donar. En fi, és complicat. Em comenten els companys que tenim el vídeo del Joan Lluís. El veurem ara. Si sou tan amables, ho agraïsc. A la pantalla gran, a més, Això és... Home, sí, estaran desvanits. Perfecte. Una, que si les dones no estan preparades per parlar. L'altra, que necessita un trago. I els homes a punt d'entrar a l'assemblea. Tenim que solucionar això. Així és que si ningú no vol parlar, jo agarraré la vara i parlaré.
Vale. Els homes estan a punt de vindre. A veure si esteu totes com cal, totes ben vestides, tapeu-vos. Mut! Que vaig a parlar jo. Tot el món escoltant. Contares aquesta classe de sussuïts que passen al nostre poble? Sí, sussuïts. Em fan tant de mal a mi com a tots vosaltres. Cada dia estem governats per pitjors alcaldes. Alcaldes, sí. Això, en lloc d'alcaldes, són calamandúrries i forrellats de porquera. Estem amb mi en què hem de donar-li a tot això una solució? Bueno, doncs escolteu-me. Així la culpa de tot la tenen ses perres i no tenim gens d'aclarida. Sí, ses perres, i no tenim gens d'aclarida. Mireu, jo crec que si els adonàvem el mando a ses dones, mos llevaríem un mal de cap de temor i mos quedaríem més tranquils. Que manen elles una temporadeta, que manen, deixem-les manar, a veure què fan. Aixina, escolteu-me, aixina vosaltres tindrem més temps per als nostres combois, què us sembla? Home, com que mos quedaríem més tranquils? Si elles no saben fer res de trellat. què? Cullen, crien els xiquets, administren ses perres, mos fan pastissos de moniato, mos contemplen, no sabem fer res. Ai, si voleu que manin, que manin. Que manen ses dones, que manen ses dones, que manen ses dones, que manen. Es sentia malament, però toca. No passa res. Bé, doncs comenten els companys que ja hem esgotat el temps. Podríem encara parlar molta més estona, però ho haurem de deixar aquí. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i ser avui aquí a l'Espluga al Festival Posa-hi tu l'accent i que tingueu molta sort en els vostres projectes. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.